Estri, moble, atrotinat, inútil. Aquesta és la definició que trobem d'andròmina al diccionari. Però a Terrassa les andròmines són ben diferents perquè són molt útils. I si no, que li diguin als participants de la quarta baixada d'andròmines de Festa Major. Una baixada que es fa des de la Rasa, baixant la Rambla fins al portal de Sant Roc i que pot ser una mica esbojarrada. Són vehicles fets a mà, de tota mena, de tot tipus de material i colors, on la creativitat i la imaginació són peces imprescindibles. Voleu veure'ls com baixen per aquí fins a la Rambla d'Ègara? Doncs som-hi! T'ha costat molt fer aquesta andròmina? Ja hem treballat 20 o 30 de l'andana i entre tots ho hem fet. Jo m'he dedicat tal i qual, ho han treballat ells, els de l'andana. Com vau tenir la idea? Per què heu decidit fer com una ambulància a la Creu Roja? Jo vaig proposar fer un aquelarre de bruixes, però em vaig quedar sol. I la majoria va acceptar fer això de l'andròmina, de la Creu Roja. Com està fet? Amb quins materials? Aquí hi ha un, com se diu això, un paler i una bicicleta. Tot reciclat. Tot reciclat. Tot reciclat. Molt bé, moltes gràcies. Sí.